En aquest videotutorial veurem com podem crear un estil a partir de les característiques que ja tingui un altre. Per exemple, si jo vull crear diferents estils d'encapçalament 1 que heredin les característiques d'aquest d'aquí, jo em puc col·locar directament en aquest estil encapçalament 1 i dir-li que vull un estil nou, i llavors, fixeu-vos, aquí li puc posar estil mamen, és igual, i dir-li que heredi totes les característiques de l'encapçalament 1 i llavors puc canviar les coses que a mi em convinguin. Doncs, per exemple, els efectes, o puc canviar l'esquema. Per defecte m'hereda tot el que tingui l'encapçalament 1. Doncs si simplement canvio l'efecte de la lletra i poso que la lletra és de color vermell, això seria una tonteria, però bueno, podríem fer això. Fixeu-vos que dins d'aquest tinc l'estil mamen. Doncs jo ara, per exemple, amb aquest d'aquí li puc aplicar l'estil mamen. I llavors ara m'ha desaparegut el número de l'índex i tal, però la podria aplicar aquí, ho veurem més bé. Li podria aplicar l'estil mamen. De forma que si jo ara actualitzo l'índex, l'estil mamen també apareix, veieu? O sigui, també és un encapçalament 1. Per tant, se'm col·loca com si fos un encapçalament 1, perquè depèn de l'encapçalament 1. Per tant, com que no he canviat el número d'esquema ni res, m'agafa d'aquí. I d'aquesta manera puc crear més estils a partir d'un que ja existeix, heredant les seves característiques.